Si hi ha algun autor prolífic al país i a més capaç de conrear els més diversos estils i gèneres literaris, aquest és Néstor Luján. A més ho fa bé, esclar, naturalment. I en un curt període de temps és capaç de treure 3 llibres de diversos gèneres, com deia, i estils literaris. Per exemple, 20 segles de cuina a Barcelona. Una història, millor dit, 2000 anys d'història de les fondes dels hostals i dels restaurants de Barcelona fins als nostres dies. El túnel dels anys 40, memòria personal, un llibre en el qual tenim tot un seguit de comentaris i d'escrits que giren a l'entorn dels personatges que han fet història en aquesta dècada. I finalment, La Rambla fa baixada, per això som aquí a la Rambla de Barcelona, que és una novel·la, un gran retrat novel·lesc d'una família de la burgesia catalana en vigílies de la Guerra Civil. Aquests 2 darrers, El túnel dels anys 40 i La Rambla fa baixada, són els 2 llibres que us presentem ara. El llibre El túnel dels anys 40 no és un llibre de memòries, sinó que és un llibre de records. És el recull d'una sèrie que va durar gairebé un any i mig, d'articles que vaig publicar en el setmanari 7 dies, que és el suplement del diari L'Observador, on explicava la meva iniciació com a periodista, iniciació que va tenir la bona sort, la fortuna, una cosa gairebé que encara no me'n sé venir, que jo als 20 anys vaig entrar en el setmanari Destino i allà vaig conèixer tots uns personatges que gairebé eren ja mítics per mi, no sé, el Segarra, el Josep Pla, el Joan Maria Sert, el pintor Pruna. Tot era una gent que jo els havia llegit abans de la guerra a Mirador, o havia sentit parlar d'ells, i d'una manera, com dic, sortosa, increïble, doncs vaig trobar prenent l'aperitiu amb ells, coneixent-los, parlant, acompanyant en els periodistes que anaven a fer entrevistes. Vaig conèixer així a Somerset Maugham, després vaig conèixer Jean Cocteau, d'una manera semblant, vaig conèixer doncs tot un món que per mi em va deixar enlluernat. I aquest enlluernament pretenc explicar-lo. I pretenc explicar-lo amb una clau d'humor, però alhora amb una clau d'admiració. Bé, La Rambla fa baixada és un llibre que jo sempre havia volgut escriure, que abans de començar a escriure novel·les, que vaig començar a escriure novel·les quan ja tenia 65 anys. Primer vaig pensar en un reportatge, en una mena de reportatge vital i històric, i després vaig pensar que podia fer-ne una novel·la protagonitzada per una gent de Barcelona, per un món prou ampli, tingués un cert interès per una cosa que en els anys que jo parlo, que són del 6 d'octubre de l'any 1934 al 18 de juliol de 1939, estaven absolutament dominats per la política. Bé, la política, aquell dramàtic, aquests 2 dramàtics anys del bienni negre, de la sublevació del 34, de la presó, dels encartats, de l'estraperlo després, de la caiguda de la dreta, tot això era realment apassionant. I definia tota una sèrie de personatges, però la novel·la no tan sols és aquest fons polític. Els personatges no és una novel·la històrica, els personatges històrics surten de lluny, el company surt des del balcó de la Generalitat, proclamar la República i tot plegat, de la República Catalana. Bé, doncs, no tan sols és això, sinó és la variació. De l'any 31 a l'any 36, Catalunya, i vull creure que tot l'estat espanyol, va experimentar una gran variació. La gent vestia d'una manera diferent, parlava d'una manera diferent, estimava d'una manera diferent, vivia d'una manera diferent i s'apassionava per una quantitat de coses com mai havia estat. És a dir, la gent semblava que havien despertat d'un llarg somni que va ser el segle XIX i l'Espanya fins que va caure la dictadura del general Primo de Rivera.